L'Ajuntament de Terrassa crearà una nova comissió per revisar i actualitzar el seu model organitzatiu. Aquesta ha estat una de les informacions de presidència revelades a la Comissió de Serveis Generals i Govern Obert aquest dijous. La reestructuració organitzativa del consistori comptarà amb la consultoria externa de l'empresa Auren, contractada per l'Ajuntament després d'un procés concursal. L'anomenat Pla de Reforma, que ha rebut una resposta inicial positiva per part de la majoria de partits, s'implementarà durant els propers dos anys i mig. La primera de les quatre fases es portarà a terme a partir d'aquest octubre i fins l'estiu del 2017 i servirà per fer un diagnòstic dels últims anys, revisant els protocols i corregint possibles disfuncions. Aquest període inicial preveu la creació d'una taula de treball formada per membres polítics i tècnics, així com representants dels treballadors municipals. L'últim cop que l'Ajuntament s'havia plantejat revisar el seu model de funcionament va ser el 2003. Una altra informació rellevant presentada a la comissió que presideix el tercer tinent d'alcalde, Alfredo Vega, ha estat la referent al projecte de revisió cadastral. L'última actualització del cadastre de la ciutat data del 1996, quan el més habitual és realitzar aquesta tasca cada 10 anys. Alfredo Vega ha justificat la demora de més de dues dècades alegant els contextos primer el 2007 de bombolla immobiliària i després el 2012 de crisi econòmica. Es preveu que la direcció general del cadastre emeti la seva valoració definitiva al març del 2017. Aquest document s'exposarà al públic durant l'abril i posteriorment es procedirà a notificar a la ciutadania sobre el nou informe, tant per correu electrònic com postal. Terrassa compta amb prop de 154.000 unitats de béns immobles, els quals pertanyen a uns 81.800 titulars. La tercera de les informacions de presidència que s'han posat sobre la taula de la Comissió de Serveis Generals i Govern Obert s'ha referit a les ordenances fiscals del 2017. El llarg període sense govern a Madrid dificulta el procediment i, segons Vega, genera un grau d'incertesa que obliga a comprimir el calendari del curs polític municipal. En aquest sentit, per tirar endavant les ordenances fiscals del 2017, el consistori local necessita aprovar-les abans del 21 de desembre, fet que obligaria a avançar l'últim ple de l'any a aquesta data, tot i caure en dimecres. D'altra banda, la comissió també ha servit per elevar a ple l'expedient per adjudicar el contracte de subministrament elèctric per les dependències municipals, es tracta d'un procediment obert que oferta un contracte de serveis de dos anys amb possibilitat d'ampliar-lo dos més amb la condició que l'energia provingui de fonts renovables. El dictamen ha estat recolzat amb els vots favorables del PSC, Convergència, Esquerra i Ciutadans, mentre que Terrassa en Comú, PP i CUP s'han abstingut. Alejandro Ruiz Huerta és l'únic supervivent viu d'un atemptat a Madrid el 24 de gener de 1977 en plena transició. Aviat farà 40 anys d'aquell tràgic episodi que va costar la vida a tres advocats laboralistes de comissions obreres com ell, un estudiant i un administratiu. Els altres tres supervivents a l'atemptat ja són morts. Aquest divendres és a Terrassa per rebre un homenatge al Saló de Plens. Tot i haver passat 40 anys a l'atemptat, Ruiz Huerta encara té gravades al cap les imatges de tot el que va passar. Es pescan la reunió en el despatxo de Atocha 55 a los abogados de barrios, ¿no? en, el, en el desenvolvimiento de una serie de circunstancias. Eh, ellos nos juntan en el hall del despacho, todos los que estábamos entonces, que éramos siete de los abogados de barrios y luego otros dos, todo se abre cuando, después de traer a todos juntos, en un semicírculo en el hall del despacho, Eh, llegan, colocan a Ángel Rodríguez Leal, y lo cuento con detalle, porque para mí este es un detalle clave, eh, en cuya cara yo vi en ese momento que estaba reconociendo a sus asesinos. Porque esa misma mañana había estado con ellos en, el, en los salones del sindicato vertical en el fin de la huelga al transporte. ¿no? Y yo tuve la suerte y el azar, que viene a ser lo mismo, por cierto, de... Encontrarme con el cuerpo ya sin vida de Enrique Valdelvira encima del mío. Llega un momento en que paran los disparos, yo busco la seguridad de, de que se han ido del despacho, que lo hice también por azar, contando segundos. Decidimos que no íbamos a encadenar más violencias ni más venganzas, nada que ver con otras situaciones paralelas en España y en otros países, sino que íbamos a. a transformar esa, esa voluntad de, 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 violencia en el fondo en una voluntad de energía para trabajar por la paz y para trabajar por la democracia para todos, incluidos los asesinos de Atocha. Alejandro Ruiz Huerta està convençut que hi ha moltes ferides a la història recent d'Espanya que encara no estan tancades. Retreu als successius governs espanyols que no hagin tingut mai voluntat de restituir la dignitat dels familiars de les víctimes de la Guerra Civil i dels primers anys de la transició. Quan sorgeix un conflicte laboral entre la direcció de l'empresa i un treballador o un grup de treballadors, les dues parts recorren sovint a la mediació arbitrària d'un tribunal de conciliació abans de dur el tema als jutjats. És el Tribunal Laboral de Catalunya que aquest setembre ha obert una oficina a la seu de Foment. De fet, la nova oficina substitueix uns espais que el Consell Comarcal va cedir l'any 2000 perquè el tribunal pogués prestar el servei a empreses i treballadors de la comarca de forma més propera, però que ja no donen resposta a les necessitats actuals. En aquests 16 anys, el Tribunal Laboral de Catalunya ha resolt 839 actes de conciliació o mediació a la comarca, unes resolucions que han afectat gairebé 900 empreses i 93.000 treballadors. Dues de cada tres tramitacions efectives han acabat amb acord. La tasca del Tribunal ha estat reixida, plena d'èxits, els quals han estat reconeguts, eh, m'atreviria a dir que per tothom. Per sort, ens han fet grans. S'ha fet una bona feina i els treballadors i les treballadores cada vegada ens demanen més d'aquest servei. Quan els agents socials, quan els agents econòmics d'una ciutat, d'un lloc, d'un estat, d'una comunitat es posen d'acord, es fan coses. I fer coses avui en dia és ni més ni menys que facilitar la convivència, que facilitar la vida als ciutadans. Per tant, és un exemple de concertació. A la presentació de la nova oficina del Tribunal Laboral de Catalunya hi han estat presents representants de les patronals i sindicats que composen el patronat de la Fundació Privada Laboral de Catalunya. Tots han celebrat que la nova oficina acosta el servei al ciutadà i s'han emplaçat respectivament a difondre'l a empresaris i treballadors per una eventual necessitat de mediació de conflictes laborals. Gestionar els boscos és car. La fusta ja no es fa servir gaire bé com a combustible ni en la construcció i s'acaba portant a serradores per fer-ne palets o a trituració per fer-ne biomassa. Aquestes circumstàncies n'han abaratit molt el cost. Si tenim en compte que gairebé el 70% de la superfície forestal catalana està en mans privades, això pot comportar deixadesa i abandonament. Perquè això no passi, que els boscos siguin sostenibles econòmicament, ecològicament i paisatgísticament, però sobretot evitar incendis, una bona gestió forestal és indispensable. El Consell Comarcal s'encarreguen d'aquesta tasca amb el programa Boscos del Vallès, un pressupost de 2 milions d'euros serveix per netejar i endreçar el bosc, però també per la creació d'un centre logístic de biomassa i dues calderes. Tindre els boscos correctament gestionats significa reduir la càrrega de combustible i no tindre que abocar-hi tants eh, recursos econòmics amb l'extinció pròpiament dita, sinó que cuidant els nostres boscos durant tot l'any i aconseguint un aprofitament de les finques eh, ...aquests incendis segurament siguin reduïts. Un grup de representants tècnics de diferents ajuntaments... ...han comprovat el manteniment que se'n fa... ...a la finca forestal de Can Robert i Can Poble, a Matadepera. La visita s'ha fet en el marc d'una jornada tècnica. L'espai el gestiona una associació de propietaris... ...de Terrassa i Matadepera. N'han tret els pins més grans, que corrien el risc de caure, ...i han arreglat les alzines i el sotabosc. Aquestes actuacions es poden fer gràcies a ajudes econòmiques... ...d'administracions, eh? si no és impossible. d'aquí se'n treu poc benefici... I si no hi ha una ajuda externa, és impossible fer aquestes feines. Pel que fa al servei de biomassa, les obres avancen i ja s'ha finalitzat la construcció d'una caldera a la Universitat Autònoma. S'està executant l’obra de la del Consorci Sanitari i finalitzant el Centre Logístic de Biomassa. La matinada d'aquest dilluns van cremar a Terrassa el cotxe del secretari general de la CGT, Armengol Gassiot, que estava aparcat al carrer Montserrat. El propietari ja ho ha denunciat als Mossos, que han obert una investigació. Tot i que no hi ha una resolució tancada, l'afectat sospita que l'incident no ha estat casual. Armengol Gassiot ha rebut amenaces a les xarxes socials pel seu activisme. A més, té pendent un judici amb 26 companys més de l'UAB, on és professor, motivat per les protestes contra el Pla Bologna. Vull dir que el cotxe s'ha aparcat des de la tarda del dia anterior, no era un cotxe que portés molts dies aparcat allà i que estava aparcat al mig d'una ranglera de cotxes allunyat de qualsevol contenidor i qualsevol altre element de mobiliari urbà. Tot apunta que el foc es va originar a dintre, a la zona dels seients dels conductors o de l'acompanyant de davant. Com deia el company, una bona part dels vidres estan caiguts cap a dintre, no cap a fora, i l'element on està més carbonitzat el vehicle és precisament a la, a la caixa dels passatgers. No? Per això, aquest dijous Solidaritat Antirepressiva de Terrassa, amb el recolzament de representants de diversos col·lectius, li han mostrat el seu suport. No volem caure en alarmismes i en suposicions. No volem creure que hagi estat un atac contra la seva persona motivada per la seva trajectòria de lluita social i sindical. Però el que sí que volem deixar clar és que en el cas que fos així, l'Ermen i la seva família mai estaran sols. Són moltes les persones i col·lectius que estem i estarem sempre al seu costat. Per cert, que a la plataforma Verkami s'ha organitzat una campanya per recollir diners per substituir el vehicle calcinat. De moment s'han superat els 6.300 euros. Diumenge farà 54 anys dels aiguats que van arrasar Terrassa i el Vallès l'any 62, amb un balanç de centenars de morts. No és un aniversari rodó i, per tant, no es faran grans actes de record pròpiament dits. Sí que hi haurà un acte reivindicatiu per exigir que no es torni a repetir un episodi com aquell. I és que, per primer cop, les deu associacions de veïns adjacents a la Riera de les Arenes s'han unit en una comissió per reclamar a l'Agència Catalana de l'Aigua que faci una neteja integral des del seu naixement, 14 quilòmetres al nord, a tocar del Montcau. Reconeixen que l'Ajuntament de Terrassa ja ha netejat en alguna ocasió la vegetació en el seu tram urbà, però alerten que no serveix de res si en el recorregut previ és ple d'arbres i matolls. Per visibilitzar aquesta unitat entre associacions de veïns, algunes federades a la FAP i altres no, dissabte a les 11 del matí es farà l'acte de reivindicació per advertir que aquell episodi tràgic es podria repetir. També s'hi exposaran fotografies antigues i actuals de la Riera. No pot ser que durant 4 o 5 anys últims la que no hagi fet res a tota la part interior de Terrassa. Això es veu molt. Si ara, ara aquí ja l'Ajuntament ha fet alguna cosa, l'Ajuntament, a través d'un plan d'ocupació, crec que ha explicat el Pablo. Però és que, tal com he dit, la Riera de Palau, el Sala Can Boada és un bosc. I allà no s'ha fet res en molts anys. Clar, els mateixos sentiments que hi ha aquí d'inquietud també estan en aquest sector. I això, clar, els veïns ho traslladen als joves. Veïns. I els joves, veïns, en aquest cas, ho han traslladat a la part. La comissió riera del Palau manté converses amb les associacions de veïns de l'altra riera de la ciutat, la de ponent, amb la mateixa problemàtica. Tampoc no descarta demanar una reunió amb el conseller de Territori, Josep Rull, màxim responsable de l'ACA, que coneix bé la problemàtica de les rieres de Terrassa. Aquest diumenge arrenca la divisió d'honor d'hoquei herba, que a priori es preveu molt més equilibrada respecte a les darreres edicions. En categoria masculina, el Club Egara, com a campió de Lliga, el Real Club Polo, el gran dominador de l'hoquei estatal els últims anys, l'Atlètic i el Club de Campo tornen a sortir com a favorits al títol, sense oblidar el júnior. Crec que l'Atlètic pot, pot fer una bona temporada. El Polo doncs, ha perdut efectius, nosaltres hem perdut efectius, el club de campo també ha perdut algun efectiu i l'únic que ha mantingut una mica l'equip en principi doncs és l'Atlètic. La, no? I et dic, amb, amb un any més d'experiència, però jo crec que també pot estar doncs, una mica més a prop de guanyar els títols dels que ha estat els últims, els últims temps. És no? evident que un equip que ha perdut bastantes naves importants és el Polo, però bueno, no descarto que totes siguin reforçant, o pel ja s'han reforçat de manera correcta i crec que va a ser l'altre equip. El Egar ha ido trabajando muchos años, yo creo que empieza a dar estos frutos. ...y el club de campo, bueno, pues está ahí... ...que a veces pierde fichaje, lo vuelve a recuperar... ...y vamos a ver si se estabilizan o no, ¿no?... ...yo creo que sigue siendo este grupo, un grupo potente". La "...que has mencionado al Junior, yo creo que... ...tiene una muy buena base, porque ya es un trabajo consolidado... ...el que han hecho durante las dos o tres últimas temporadas... ...además se han reforzado muy bien... ...yo, yo lo veo un equipo que va a estar arriba, seguro... ...y, y bueno, el, el, el tema está pues, pues con los equipos de abajo... ...intentar igualarse, ¿no?". En categoria femenina també es preveu un campionat igualat, tot i que els dos conjunts madrilenys, el vigent campió, el SPB Complutense i el Club de Campo, estan cridats a lluitar per la Lliga de nou. D'aquest selecte grup pot caure la Real Societat, que ha vist com algunes de les seves internacionals han marxat al Jola en benefici del júnior. La Real és l'equip que, que este any va ser bastant perjudicat perquè s'han ido diverses jugadores de mucha experiència internacional al Jola Zeta y Joloseta, por supuesto, con esos refuerzos va, va a igualar mucho más la liga. Entonces, por mí, s'ha igualado mucho más. Poden passar les dues coses, una que sigui molt competida o una altra que hi hagi una diferència entre un grup de baix i un grup de dalt, pot passar. Crec que serà una lliga competida. Jo crec que entre els sis primers, sis últims, o sigui, els dos primers que estaran a dalt molt amunt, llavors aquí hi haurà el júnior que s'hi colarà i algú més que pot donar una sorpresa, però la resta estarem lluitant entre tots. Diria Club de Campo, júnior i Sant Palma Valdeluz, però després veig equips molt igualats. Tenim el Terrassa, l'Egara, el Holacet, el Pozuelo, l'Atlètic, uh, Polo... Uh, hi ha una sèrie d'equips doncs, que, que tindrem molta feina i que nosaltres segurament ens robarem molt punts. Com l'edició passada, els vuit primers jugaran una eliminatòria de quarts de final i els guanyadors disputaran la Final Four pel títol. La novetat, però, arriba amb el descens, ja que no baixen els dos últims, sinó el darrer classificat. El penúltim jugarà una promoció amb el segon classificat, tant de la divisió d'honor B com de la primera femenina. Com a campió de Lliga, el Club Agada surt com un dels favorits a revalidar el títol. El grup, però, haurà d'assumir aquesta temporada amb més responsabilitats si vol ser de nou un clar candidat. L'equip ratllat perd els internacionals Pepe Romeo i Vicenç Ruiz, que ha marxat a la Lliga belga i holandesa respectivament, així com Edi Tubau, que s'ha retirat, i Josep Ferrés. Per cobrir aquestes absències, tornen de Bèlgica a Pauquemada un gran especialista en el penal córner i Jordi Farrés, a més de Miquel Espí, que puja de la gara 35 de divisió d'Honor B. Tot i això, la gran novetat es troba a la banqueta. Siso Ventalló, després de tres temporades dirigint el segon equip, ha de fer oblidar el llegat que ha aconseguit Patricio Aquinen al llarg d'aquests anys. Personalment, bueno, la afrontat amb una il·lusió increïble. S'ha donat pues, el cas de que doncs, el club, eh, després de, que, de la marxa del del Patxo doncs, apostés per mi. Crec que ha sigut un relleu natural, un relleu tranquil. Uh, I bé, em sento, em sento preparat doncs, per fer-ho fer, per fer de la millor manera. I el tema de la pressió crec que ens ha anat molt bé de cada campions de Lliga, perquè feia 15 anys que no es guanyava, jo crec que s'ha tret una mica de pressió, que ara hem d'estar tranquils, treballar bé, entrenar bé, i a partir d'aquí doncs, aconseguir més títols. Hem d'assumir el que és la realitat. La realitat és que han marxat quatre jugadors molt importants, Uh, vitals per l'equip i bueno, el que hem de fer doncs, eh, uh, és eh, uh, parlar amb la plantilla, jo ja ho he fet, i uh, fer que la gent doncs, assumeixi uns rols que potser l'any passat no tenia. És a dir, han de fer un pas endavant i han de veure doncs, que la realitat ha sigut aquesta, que costarà doncs, suplir aquests jugadors, però que la gent ha d'intentar, això que teia dos rols, doncs, agafar nous rols eh, uh, i agafar més importància dins l'equip. El Club Agara començarà la Lliga a casa a rebent el Club Deportiu Terrassa. El Club Deportiu Terrassa va acabar la temporada passada amb bona nota en el seu retorn a la divisió d'honor femenina. Aquest cop, però, el conjunt que dirigeix un any més Ferran Díaz busca fer un salt de qualitat mantenint el mateix bloc de jugadores que any rere any van agafant una major experiència. Només s'ha produït la baixa de la davantera argentina Micaela Díaz, que ha tornat al seu país. En el seu lloc arriben dues jugadores que han de portar més gol a l'equip, la internacional d'Uruguai Anastasia Olave, procedent de la Universitat de Sevilla, i l'exjugadora de l'Atlètic, Clara Escorihuela. Tenim un equip molt jove, seguim tenint les nenes de sempre, les mateixes de casa, i bueno, volem seguir creixent. Evidentment, sense por a res. L'any passat vam demostrar que podíem competir contra qualsevol equip i aquest any amb la mateixa filosofia. Partit de partit, a veure què podem treure contra els rivals grans que, que nosaltres creiem que el Club de Campo i Valdeluz potser mengen a part amb el júnior, però la resta jo crec que estarà molt competit. Jo crec que tots els equips ens podem treure punts i tots ens podem guanyar tots. L'experiència que tindran algunes, que potser van a sub-21, gent que va creixent any rere any, gent petita que ara ja mateix ja som... semblen veteranes quan les veiem jugar, jo crec que sí, que podem donar un pas endavant. Però evidentment és el que pensem nosaltres en el nostre staff, és partit a partit i entreno a entreno les veiem entrenar cada dia, veiem que tenen moltes opcions, veiem que poden créixer i poden arribar on vulguin, però han de voler-ho. El debut del Club Deportiu Terrassa no serà gens fàcil, ja que rep a les pedritxes el vigent campió de Lliga a l'SPP Complutense madrileny, clar candidat a revalidar el títol. El Terrassa Futbol Club afronta aquest diumenge el primer gran partit de la temporada. Els de Toni Rodríguez s'enfronten al filial del Sabadell a la nova Creu Alta, amb l'objectiu de trencar l'estadística lluny de l'Olímpic. Els agarencs, tercers amb 10 punts, fa 9 mesos que no guanyen fora de casa i el camp de la tard rival és el millor escenari perquè arribi aquesta primera victòria que els consolidaria a la zona de play-off descents. A casa estem oferint la millor versió de l'equip, però ara tenim aquest aquest deute amb nosaltres mateixos i amb l'afició de ser capaços d'anar fora i treure tres punts, que bueno, fa molt que, que l'equip no guanya fora i, com bé dius, millor que la Creu Alta no n'hi ha cap, cap camp per fer-ho. Sí, és un punt extra de motivació, ja el fet de jugar contra, contra el Sabadell ja és un punt de motivació, jugar a la Creu Alta és un altre i el tercer és guanyar fora ja d'una vegada. Uh, esperem que es donguin els tres condicionants i, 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 i dilluns podem parlar d'una victòria nostra. Sí, si nosaltres creiem que serà un partit fàcil, o sigui, Eh, tot el contrari. Ells tenen dos punts ara mateix, encara no han guanyat, venen de, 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 de retes seguides i eh, el partit serà doncs, dels més complicats, quasi, quasi perquè, primer perquè juguem fora de casa i segon perquè, bueno, a més a més, són gent jove, que tindran l'eficient de son derbi, que, òbviament, no voldran perdre i voldran treure l'espina doncs, davant la seva afició per aconseguir la primera victòria. Aconseguir els tres punts a més s'enfonsarien encara més els arlequinats. Són 18 anys, no coneixen encara el triomf i encadenen tres derrotes consecutives. La darrera, al camp de la muntanyesa, per 2 a 1, un partit que ha tingut un alt cos, ja que tres jugadors del Sabadell B estan sancionats i no podran jugar. Alex Alba, Eric Pujol i Manel Raigón. El derbi, a més, tindrà una connotació especial per al tècnic del Terrassa, pel seu passat arlequinat bueno, la veritat és que no, no puc tenir males paraules pel, pel Sabadell perquè van ser tres anys que, que em van tractar molt bé, però bueno, ara el meu cor és de Segarenc, estic a Terrassa, estic amb el Terrassa i aniré ja a intentar guanyar el, per, per els màxims gols possibles. Toni Rodríguez podria recuperar Joan Grassa per aquest partit, superades ja les seves molèsties. Sergi Carrero Romera serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Manu Tinturé va ser el guanyador del 14è Premi BBVA de Pintura Ricard Camí 2015. L'autor premiat per l'obra L'altre sender exposa des d'aquest dijous al Centre Cultural Territoris de l'Oblit amb la seva peculiar mirada sobre el territori i el paisatge. Així, l'artista d'origen belga, però que viu a Catalunya, presenta el seu últim treball a Terrassa. Les obres exposades les va realitzar entre l'any 2010 i aquest 2016. La mostra es divideix en dues parts, àncores a terra i frotis. Es tracta de paisatges que tendeixen a l'abstracció i que parteixen del compromís de l'artista amb la natura. Amb aquestes pintures, Tintorer vol fer reflexionar l'espectador sobre la relació entre els límits i la identitat, el lloc i la pertinença. L'autor les defineix com a representacions d'una extracció de l'essència dels elements que el componen. No representen cap lloc en concret ni cap paisatge vist. L'exposició es podrà visitar fins al 5 de novembre a les sales 3 i 4 del Centre Cultural. A través d'aquesta mostra, que forma part del Premi BBVA de Pintura Ricard Camí, es vol reconèixer l'obra de l'artista guanyador i acompanyar-lo en la seva promoció i projecció. En la passada edició del Guardó van participar 157 artistes i es van presentar més de 200 obres. De la Carmela actua aquest dissabte, dia 24, a dos quarts de vuit de la tarda, a la Jascava. Les cançons de Daniel Felices, guitarrista, compositor i cantant del grup de Callaus, i Caral Laoz, vocalista i compositora de Poques Luces, tindran l'elegància i la bellesa de sempre, però a més, un regust solidari perquè tot el recaptat amb la venda d'entrades servirà per ajudar a finançar un projecte de l'ONG Microcrèdits Solidaris per l'Àfrica. Aquesta entitat té entre mans un projecte de desenvolupament agrari i comunitari per garantir l'accés a l'alimentació a 1.200 famílies del barri de Samsam, a Dakar. El que pretenem en aquest projecte realment és lluitar contra les inundacions, donar autonomia a les famílies del barri de Samsam pel seu desenvolupament econòmic, beneficiarà a 1.200 famílies, també a l'escola que hi ha de primària i de restauració, de formació femenina i eh, dir que hi ha implicadíssim l'Ajuntament de Diamager, que dona suport a totes les comunitats del propi barri de Sam Sam. Eh, hi ha un, un equip creat en el barri de Sam Sam per fer el seguiment de tot aquest, de tot aquest projecte. Es tracta de convertir en cultivables 3 hectàrees de terreny que ara són pràcticament un sorral en zona inundable. La Regidoria de Solidaritat i Cooperació Internacional de l'Ajuntament de Terrassa ha atorgat a aquesta idea una subvenció de 20.000 euros, però fer-la realitat en costa 32.000. El 30% que resta ha de sortir, doncs, d'activitats com aquesta. Les entrades anticipades es poden adquirir al web de la Jascaba a 8 euros. Dissabte, taquilla, costaran 10 euros.